Skoda Jorro Import. Vehículos eléctricos. Modelos Enyaq y Enyaq Coupé. Nueva gama de vehículos SUV, Kamiq, Karoq y Kodiaq. Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb. Skoda al completo. Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto. Chapa, pintura y mecánica multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Skoda Jorro Import. Frente Dulcesol. Skoda Jorro Import patrocina el Magazine Diari de Telesafor. Hola, què tal? Molt bona vesprada. Estan veient aquestes ulleres virtuals. És una pista del contingut d'avui d'este magazine. Curs d'especialització en videojocs i realitat virtual. Què tal? Molt bona vesprada. Vaig a deixar-les així damunt de la taula. Anem a parlar d'esta oferta formativa, curs d'especialització en videojocs i realitat virtual que ens porta fins a l'Institut d'Educació Secundària Maria Enríquez de Gandia. Recorden que crec que va ser en gener, a finals de gener, parlàvem de la informació que un grup d'alumnat, d'estudiants de l'IES Maria Enríquez de Gandia havia guanyat el primer premi al millor videojoc en una convocatòria que tenia lloc en el campus de Gandia, així al costat de la Politècnica de València, la Global Game Jam. Doncs bé, aquesta és l'excusa que es du a parlar d'este curs d'especialització en videojoc i realitat virtual. Escoltarem el testimoni de dos alumnes. Un d'ells formava part d'aquest equip guanyador al millor videojoc. Volem conèixer de què va, no? De què es tracta aquest videojoc, però anem a fer un preàmbul parlant d'esta opció formativa, curs d'especialització en videojocs i realitat virtual. I ho fem amb les persones que ja m'acompanyen. Ell és professor especialista, Javier Cirerol. Javier, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, hem de dir que també és músic i és el responsable d'aquesta secció, la A440 de Ràdio Gandia, que es fa aquesta anàlisi a profunditat, no? I fantàstica, de música. Però bueno, ha vingut a parlar de videojocs i de realitat virtual. Molt ben acompanyat per el coordinador del curs, Quique Sabay. Quique, molt bona vesprada. Molt bona vesprada i gràcies per convidar-nos. Bueno, és un plaer. Primer que res, bueno, tenim ací que jo crec que les ulleres virtuals, ara entrarem en el curs d'especialització en videojocs i realitat virtual, però jo crec que això que tinc a les meves mans, cada vegada és més habitual, fins i tot parlant d'oci, no? És una ferramenta instaurada. Parlem d'oci i parlem de la indústria. La indústria cada vegada està utilitzant més els àmbits virtuals per poder fer pràctiques en tasques com, per exemple, medicina, indústries arriscades, pot ser la nuclear o elèctrica. Els alumnes fan pràctiques en realitat virtual i el que nosaltres els ensenyem als xicons en el curs és a crear aquests entorns, diguem, també la part d'oci i de diversió, per supost. Mesclem aquestes dues opcions. Jo no sé, cada vegada noteu un major interès per als joves en cursar aquesta matèria. Parlem d'un curs d'especialització, es tracta d'un màster de formació professional en este curs, en el Maria Enríquez? Correcte, se tracta, el curs d'especialització són, diguem, els nous màsters de formació professional que són destinats a alumnes que ja tenen un cicle superior, bé de la família informàtica o bé de la família d'imatge i so, doncs poden vindre a aquest curs d'especialització, que són 600 hores de formació, i nosaltres donem una formació molt específica, en aquest cas, en el camp de videojocs, de realitat virtual, d'entorns interactius.
Mm. Bueno, estem parlant d'art, modelat, animació en 2D, 3D, programació avançada, tècniques de gestió, màrqueting d'aplicacions i jocs. Parlem un poc, no?, d'aquestes matèries que s'estudien en este... en este curs, entre els dos, ens comentem un poc. Comences tu, comences jo. En què treballen els alumnes i les alumnes que van al curs? Sí. Jo parlo de la part que estic jo a aquest curs, en motors, és, direm programació, coordinació de lo que és l'entorn per a poder crear videojocs, per a poder crear els espais on puguem treballar. Després tenim intel·ligència artificial i redes, que és, diguem, pues, com dius que està de moda, però ja fa tota la vida que s'ha treballat en la intel·ligència artificial, el que passa és que ara ha pegat un gran boom i nosaltres treballem el comportament dintre de per exemple, un projecte que un personatge faci coses autònomes, pugui desplaçar-se tasques individuals sense que entre el programador o el jugador a fer ninguna funció, ho fa perquè se li ha creat aquesta intel·ligència artificial. Entorns de redes és la connectivitat que n'hi ha quan es juga entre usuaris de tot el món. I després tenim ja el que, per exemple, aquí que té... Ah, bueno, jo també tinc el que és la realitat virtual i augmentada. Que n'hi ha que diferenciar que la realitat virtual és un entorn virtual creat des de zero i l'augmentada és la combinació de les dues. Quan moltes vegades haureu utilitzat el mòbil o la tablet, de fer una QR i el que és la càmera agafa, per exemple, aquesta taula i apareix un personatge tridimensional o una casa o una... el que siga la combinació de la part virtual i la part real és realitat augmentada que també ho donem unes altres. Això és tot un poc les matèries que tu tens entre mans en aquest curs i això podem completar en més matèries. Sí, jo per exemple estic en la part un poc més artística, encara que el meu background no és artístic, sí que tinc una persona al meu costat que és l'especialista i nosaltres ens encarreguem més de la part del modelatge dels objectes que ens envolten, doncs hem de modelar-los en els programes informàtics i fer-los en 3D per després integrar-los en el motor de videojocs. Correcte. Val? Sí, sí. Bueno, després també tenim una altra matèria que seria la de producció. Vale? Seria més o menys des de que una empresa o un alumne o qui siga té una idea d'un joc, doncs tot el procés creatiu, vale? De búsqueda de referències, d'escriure un storyboard, totes les fases de desenvolupament i també entraria també el màrqueting i el desplegament d'aquesta aplicació o videojoc. Quan parlem d'aquest tipus de camps, no? d'àmbits, molta gent pot pensar, o directament diu, no, això és molt de gent rara, és de friquis, però jo crec que tot el contrari, perquè ara esteu parlant i jo més d'un moment ha pegat una cabota, però em sona a xino el que esteu dient. I en aquest cas jo seria l'estrany, el raro, perquè és anava a dir, això és el futur? No, és el present ja, no? Correcte. A veure, no esteu donant-se compte la gent en general que esteu utilitzant tot el que nosaltres estem ensenyant a l'institut, perquè tu pots jugar un videojoc, pots utilitzar la realitat augmentada sense donar-te compte, simplement una aplicació que a lo millor, per exemple, l'hotel et dona per veure l'habitació en 3D antes de vindre de viatge, sí. Això existeix. I que agraïm. Correcte. O en Google, per exemple, tots utilitzem ara el Google Maps per poder viatjar. És que això no ens donem compte, però està ahí. Per exemple, la intel·ligència artificial la tenim en els mòbils. Ens reconeixen la veu, reconeixen les cridades sense tindre els números guardats. Vull dir, diu, sí, podem sonar que no ho entenen el que estan dient, però la gent està utilitzant-ho i no té ni idea de que el que nosaltres estem ensenyant tots els dies està a l'abast de les mans de tot el món. Pues jo soc un d'aixòs que no té ni idea, perquè no sap del que esteu parlant, però estic utilitzant-ho pràcticament dia rere dia. I noteu això, aquest interès per... Bueno, no, esperem que després d'esta xerraeta que fem, que ho vegi la gent, dic, ostres, no sabia jo que la Maria Enríquez estava en aquest curs d'especialització en videojocs i realitat virtual, però noteu que cada vegada els joves... Bueno, heu estat en la fira de l'estudiant en Gandia, allà heu pogut notar aquest interès per part de la joventut? Correcte, n'hi ha un creixent interès, el que passa que hi ha hagut un poc de desconeixement perquè nosaltres vam arrencar tímidament l'any passat. L'any passat en marxa aquest curs? Vam posar en marxa el curs, també ens van assignar quasi a principi de curs, entonces no el teníem massa rodat, no vam fer massa màrqueting i volíem un poquet rodar, així i tot vam tindre 7 alumnes, dels quals vam promocionar 6, i enguany sí que estem a top en el curs fent màrqueting i sí que notem
Enguany, va augmentant. Sí, tenim ja 10 alumnes matriculats en guany i n'hi ha una previsió de doblar-lo per al curs que ve. Bueno, doblar-lo. Després d'aquesta entrevista tenim que triplicar l'aula. Hi ha gent, la gent jove cada vegada és més pràctica i diu, sí, jo vull estudiar allò que m'agrada, però també, si estudia això, què puc fer? És a dir, és gent molt pràctica, la gent jove avui en dia. Hi ha moltes eixides laborals en esta, és una molt en esta formació, no? Comenteu-nos aquestes possibilitats de futur laboral. La veritat és que quan veiem, atenent al nom del curs, pareix que anem a fer només videojocs, però sí, com bé apuntava Javi, té molts camps d'aplicació. Entonces, en el comerç, en el turisme, en la medicina, en l'educació, podem traure aplicacions d'aquests entorns virtuals o de realitat augmentada i veiem que les empreses cada vegada van a demandar més professionals. Sí. Aleshores, creguem que és un camp on estar, de cara ja al present i més de cara al futur. Aleshores, cursar, podria dir que cursar este curs, el de Maria Enríquez, seria una garantia d'inserció laboral? Jo sóc molt pesat. Uno s'ha de penetrar, evidentment. No, bé, ara quan vinguen els psicòlegs que t'ho diguen, jo sóc molt pesat perquè la meva feina és que ells siguin del curs en un sac de treballs que puguen presentar, perquè al cap i a la fi, no esta indústria, sinó totes les indústries tenen que demostrar davant d'un possible contractador que tinga un treball fet i que siga de qualitat. Per exemple, tu el que dius, el que estava dient d'aplicació més enllà dels videojocs, esta setmana tenim entrega de realitat augmentada i tinc des d'un projecte d'un xicon que és productes, una aplicació de realitat augmentada que tixen els al·lèrgenos d'un restaurant, d'una carta d'un restaurant, a un altre xicon que m'està fent una altra promoció d'un event festiu d'ací de la Safor. No puc dir res encara perquè nosaltres volem guardar la roba, però vull dir que té aplicacions, després en tinc una altra d'una associació, vull dir, té eixides més enllà dels videojocs. Sí. I nosaltres, per exemple, també en realitat virtual estem en un projecte de crear un entorn d'una ambulància que posteriorment aquest projecte s'espera que s'utilitzi doncs per als xicons que estan estudiant medicina o en aquest món puguen entrar dins d'una ambulància sense tindre que demanar una ambulància. Doncs, m'entens, físicament. Entonces, entren en les ulleres que tu estaves portant abans i es claven dins de lo que és una ambulància i conèixer què funciona, això per a què és, aquests elements de què s'utilitzen, etc. És a dir, que no és fer per fer o Castillo seria de l'aire, sinó que són projectes, treballs que van a tindre una aplicació, no? Clar, real. A dia d'avui, si s'acabarà el curs avui, i serien en un projecte de 3D videojocs, 2D de videojocs, personatges modelats en 3D, i l'aplicació de realitat augmentada. N'hi ha límit d'edat per a matricular-se? A veure, el que n'hi ha és uns requisits a nivell d'estudis, perquè tenen que vindre ja en un cicle de FP superior de la família informàtica. Llavors no pot vindre, per exemple, un xicó que tinga el batxiller no pot fer l'accés directe. O qualsevol altra llicenciatura que no tinga res que veure, no, té que anar ja encarrilat. Són uns màsters molt específics per a l'AFP. Val, doncs me'n vaig a fer l'AFP. Quan es fa la matrícula? Per matricular-me directament. Doncs ara la prescripció serà a finals d'abril. A finals d'abril la prescripció. Doncs bé, ho tinc en compte per anar formant-me de cara a matricular-me en aquest curs d'especialització en videojocs i realitat virtual. Doncs bé, bueno, deixeu-me que ho diga en anglès perquè sona molt bé, en allò de en què podré treballar. Game developer, game tester, art designer i altres. No dic perquè no sé la pronunciació en aplicacions de mòbil. La veritat és que crida molt l'atenció i sobretot és xafar la realitat, que és el que interessa. Bueno, anem a passar a la segona part del programa. Estan els dos alumnes, tinc els noms per ací, Víctor Morant i Nacho Volta. Un d'ells formava part d'aquest equip guanyador al millor videojoc en aquesta Global Game Jam del mes de gener, celebrat en el campus de Gandia. Suposo que fantàstics, no? Més que pagats de veure que l'alumna vostre s'aportava el primer premi. Era una experiència i al final pues, la traca, pues, les falles, el punt final va ser això. Hi havia expectatives, hi havia... Jo volia que s'ho passaren bé i que conegueren. Jo ja feia anys que estava anant a JAMS quan jo era la mar d'estudiant i quan vaig entrar en el curs, aquest curs, li vaig dir aquí que dic, tenim que anar. Estàvem dubtant de si la pandèmia ja s'havia acabat totes les previsions, perquè era a principi d'aquest any, però vam poder i el que volia és que s'ho passaren bé, que conegueren gent i la traca final, pues, això, el premi. Fantàstic. Quique, com a coordinador del curs, això és un colofó, no? Sí, va ser un colofó i, bueno, agrair l'esforç dels xicons perquè vam estar allí
quasi 48 hores sense dormir, sí, desenvolupant una aplicació des de zero. Bueno, pues ara coneixem l'experiència i aquests testimonis. Per cert, qui els acompanya dels dos? A l'alumnat. Bueno, Javi, ho tirem a cara i creu ara i veurem qui els acompanya, els dos joves alumnats, Víctor i Nacho, per a parlar de si aconsellen, si diuen a la gent pingau. Vosaltres estareu ahí escoltant, jo crec que ja diran que sí, que estan satisfets que sí amb el resultat. Bueno, gràcies. Seguim parlant d'esta qüestió que es continua portant a l'Institut Maria Enrique. Ja han vist curs d'especialització en videojocs i realitat virtual. Anem a centrar-nos en aquesta Global Game Jam per veure l'experiència que va suposar per a l'alumnat i cursar també esta especialització. Bueno, ja estem en la segona part d'este programa. Recorden que tenim així, continuem tenint aquestes ulleres de realitat virtual, que no és que siga el futur, és el present. Cada vegada el tenim més en ment en parlar de les possibilitats que dona la nova tecnologia en allò de la realitat virtual 3D i l'ampli ventall que ens porta este curs d'especialització en videojocs i realitat virtual que, recorden, des de l'any passat es pot cursar per a rematar aquesta especialització en l'Institut Maria Enríquez. Continua amb nosaltres Javier Cirerol, que és el professor especialista, i se suma a esta xerraeta. Ell és, tu eres Víctor Morán. Víctor, molt bona vesprada. Sí, bona vesprada. I Nacho Volta. Nacho, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Bueno, en principi els dos vau començar aquesta experiència de la Global Game Jam. Víctor, tu vas rematar tota l'experiència. Com recordes? I sobretot, anàveu amb la idea de poder aconseguir aquest primer premi al millor videojoc? Lo de guanyar, no, a veure, jo no el tenia en ment. Era per provar, a més és que estàvem començant, és la primera vegada que comencé a fer alguna cosa de videojocs, vull dir, no tenia res d'experiència i era un event nou, saps? No, sí. Per mi no en tenia res. I això van ser, la Global Game Jam és un event en el que estem 48 hores, bueno, tenim 48 hores per a desenvolupar un videojoc. I pues el resultat va ser meravellós. Ah. En nosaltres dos, bueno, ell no estava, jo estava al principi. Ell va estar en la primera sessió de la sí. presa de decisió, no? Sí, vaig estar. On vam elegir el nom de l'aplicació i vam formar els grups amb més gent que estava cursant altres carreres universitàries altres o altres matèries. Sí, n'hi havia dos xicons que estaven en la UPV. Ah. Tori era el nom del videojoc? Tori. Bueno, sí. Era, no, és el nom del videojoc. En què consistia? Com pues, entre els dos? Sí, és prou simple. A veure, en 48 hores no vas a fer un videojoc ahí gegant en moltes coses. Era pues, d'un paral·let que té que anar pujant un arbre i passava per les estacions de l'any i arribava fins a l'hivern, era. Sí. I anava aprenent mecàniques de volar. Vull dir, conforme passava el temps, el paral·let començava a poder volar. Mm. I consisteix en passar un nivell i pujar al dalt de l'arbre. Jo no sé, Javier, tu com a professor, com vas veure este treball? Bueno, anava a preguntar-te, era més mereixedor del primer premi, què vas a dir? No, però com... si haver pogut fer més, sigues un poc crític, haver pogut fer més o satisfet amb el que van donar? Jo vaig estar molt content, perquè és que això, ser en gener, el curs va començar en octubre, compte que per mi ja estaven les vacances de Nadal. Els coneixements d'ells podien resumir en uns dos mesos. Sí. Pues pràcticament es van plantar allí, van conèixer dos xicons, que jo us ho vaig dir, que tenien que fer relacions amb altra gent que fora exterior a lo que és l'institut. Ells eren l'únic institut que havia anat, perquè la resta eren de la carrera universitària que n'hi ha allí en la UPV i d'altres llocs, però eren universitaris, i van fer arran d'una paraula clau que era arrels. No? Arrels. Arrels, que es dona a nivell... És la idea que té que anar... Que donen a tots els participants. I veure el resultat, perquè vaig veure moments. Hi ha moments de molta inspiració, hi ha moments de crisi, sobretot les nits en vela de no funciona, això no arranca, no fa el que jo vull, però bueno, al final, molt contents. Jo vaig dir a ells, en què funcione, dono-ho sempre satisfets. Són 48 hores. Clar. Té música, té color, té animacions, té canvis d'escenes. Clar, en una realitat empresarial, de realitat laboral, hi hauria més marge per a treballar
esta, un videojoc, no? No, no és, es crearia una iniciativa empresarial privada. Mai se fa un projecte en 48 hores. I estem parlant de que la indústria a nivell més top, a dia d'avui tenim videojocs que estan tardant entre 7 i 9 anys en fer-se complets. 7 i 9 anys? 7 i 9 anys, per exemple, els de PlayStation, God of War i companyia són 7 a 9 anys de producció. Un projecte, diguem, més simple de nivell indie, de 1 a 2 anys o any i mig. Ells van fer una idea que es podia jugar en 48 hores. Víctor, Nacho, quina edat teniu, Víctor? Jo 20. Nacho? 22. Quin curs, d'on veniu, de quina línia formativa veniu? Els dos hem fet el mateix, desenvolupament d'aplicacions web. I després així. I com es vau assabentar d'este curs del IES Maria Enríquez? Jo per Quique, perquè és el meu tutor. Jo estava en això, DAO, desenvolupació d'aplicacions web, i vaig enterar que estava al curs. I de cap. M'agradava la idea, sí. I en el teu cas? Jo, de la mateixa manera que ell, al estudiar en el Maria Enríquez, també pues, em va plegar el missatge de que anaven a implementar este curs. I pues, com tota la vida m'ha agradat tant el món del videojoc com la seva creació, pues, més que res per curiositat i a veure com era. I vaig decidir adentrar-me a este món a veure com és. I esteu satisfets? O dieu, per què m'ha clavat jo així? La veritat, si no està que era Javier així ara mateix, ni Quique tampoc hi darrere. La veritat és que sí que estic prou content. Lo que jo m'ho he portat la sorpresa, per exemple, de que en el tema de modelatge, o sea, jo vinc de la part de programació, i el tema de modelatge m'està sorprenent a bé, perquè és algo totalment nou i que m'està satisfacent a muntonades. O sigui, és més del que s'esperàveu. Sí. Clar, perquè comentàvem abans a Javier i Quique l'ampli ventall de possibilitats d'inserció laboral en el futur, moltes línies entre les quals triar. Vosaltres ja teniu clar per on voleu enfilar? Clar no està. Jo estic fent pràctiques ja en una empresa d'ací, en Autis. En Autis? Sí. Això, doncs m'agradaria quedar-me allí, sí, perquè ells tenen un poquet de l'entorn de realitat virtual, que és la part per la que jo estic matriculat allà en Autis. I això. Tu, Nacho? Jo de moment estic prou indecis. Obert al que vinga quan sigui el moment, no? Sí, efectivament. Bueno, per cert, Autis, bona empresa. És una empresa que va rebre el premi Grupo Radio Gandia en una de les edicions per aquesta projecció internacional que ha tingut. Doncs bé, per tant, convidaríeu a la gent que té ese nivell formatiu que pugui accedir al curs que s'ofereix en l'IES Maria Enríquez a fer-ho? Sense cap dubte. Sí? Perfecte. Està molt bé, vull dir, és molt més del que jo m'esperava, la veritat. Perfecte. A part, el nivell d'aprenentatge és superràpid perquè, com bé ha dit Javi, en 2 mesos, sense haver programat res antes de l'entorn de videojocs ni haver modelat, hem adquirit un nivell impressionant i poquet a poquet va més. Perfecte. Bueno, tot el que acabo de dir suma nota per al dia de l'examen. Han pres nota Quique i Javi. Bueno, pues moltíssimes gràcies, Víctor i Nacho, per aportar el vostre testimoni. Ha estat un plaer. Sort de cara a ese futur laboral. Això no ha fet més que començar. Javier, junt a tu i a Quique Savall, moltíssimes gràcies. I no res, crida l'atenció perquè això no té res a veure a la teua vessant com a músic en la 440 en ràdio que han de ser, però bueno, todo terreno, no? N'hi ha que fer de tot en esta vida. I, bueno, i disfrutant, no? Sí, jo dic en nom de Quique, gràcies per donar-nos l'oportunitat de que la gent sàpiga que al Maria Enríquez està donant-se esta opció professional, perquè és de veres, hi ha molta gent que desconeix que en Gandia s'està donant videojocs. Perfecte, és un plaer fer-nos ressò d'esta... Bueno, l'únic pago és aportar-me aquestes ulleres virtuals, sí. Deixa que les acaben d'utilitzar ells en els projectes. Quan acabi ja me les passe. Correcte. Bueno, gràcies. Gràcies, fins una pròxima. Posem el punt i final. Jo, per si de cas, no les assolte de la mà, a veure si cauen. Volia parlar d'este curs d'especialització en videojocs i realitat virtual que s'impartís des de l'any passat en l'IES Maria Enríquez. Gràcies per estar ahí i fins al pròxim programa.
Skoda Jorro Import. Vehículos eléctricos. Modelos Enyaq y Enyaq Coupé. Nueva gama de vehículos SUV, Kamiq, Karoq y Kodiaq. Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb. Skoda al completo. Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto. Chapa, pintura y mecánica multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Skoda Jorro Import. Frente Dulcesol. Skoda Jorro Import ha patrocinado el Magazine Diari de Telesafor.